Totes les redaccions fan faltes. Quin drama. A veure una cosa. El que és una paraula que fem servir en català contínuament. Contínuament. Però a l'hora d'escriure, de vegades aquest que s'escriu amb accent i de vegades sense accent. Quan s'escriu amb accent? Quan el que és una pregunta, ja sigui directa o indirecta. Com puc saber si el que és una pregunta? Si el podem substituir per quina cosa. Si el que podem substituir-lo per quina cosa, aquest que és una pregunta i per tant va accentuat, amb accent obert. Obert. Hi ha un altre cas en què el que ha d'anar accentuat? Sí. Quan el que pot ser substituït per el qual, la qual, els quals o les quals. El qual, la qual, els quals o les quals. Si ho podem substituir i l'oració no perd sentit, en aquest cas el que també va accentuat. Obert. Sigueu bons. Cuideu dels vostres.